Quan més sucre, més dolç. Per a empreses i autònoms, fórmules de finançament sense lletra menuda. Les coses clares. Caixa Ontinyent. Si hi ha algo que transmet l'esport són els valors, són valors de competitivitat, però també de lleialtat, són valors de capacitat de superació, però també d'assumpció de fracassos, i crec que això cada dia és més necessari, no sol en el que respecta a l'esport des del punt de vista d'un estil de vida saludable, sinó també de l'educació i la formació en valors. I per a nosaltres és una alegria congregar a tots els esports, congregar a tots els clubs, per a fer una festa i que tot el món estigui content, que tot el món nomine als seus esportistes de l'any i que tots s'enjunten, que hi hagi cooperació, que hi hagi amistat, són els valors fonamentals en l'esport. Bueno, pues molt content i molt orgullós de que el poble se'n recordi d'uno i bueno, una alegria molt gran. I sobretot era la carrera esportiva que jo crec que me l'he treballat per a poder estar ahí. Jo crec que la família, els amics, la nòvia, jo crec que tots els que han estat ahí al teu costat és important que estiguen així en aquest moment i per a mi ha sigut una alegria molt gran. Que César ha sigut nominat per tota la seva trajectòria, no sols perquè enguany ha pujat a primera en Leganés, sinó perquè ell ha anat per tots els clubs modestos, per estar en tercera, segon B, segona, ell no li ha importat estar en clubs com el Guadalajara, com el Badalona, que no són clubs punters, i ell ha lluitat, és un home lluitador, s'ha esforçat per estar ahí, i al final tot arriba, no? Ho va intentar a Ontinyent en aquell tràgic dia d'Alcorcón, ho va aconseguir, però avui en el dia del Leganés ho ha aconseguit i possiblement l'any que ve estigui jugant en primera.